Els alumnes de segon de primària de l'escola Joan Pelegrí aprenen com funciona un rec intel·ligent. Algú vol posar-li aigua al got? Jo! Vinga, un per un. Vinga, tu primer. Els encarregats d'explicar-ho són els alumnes de quart d'ESO de l'escola Virolai, que els han preparat aquest taller. La majoria de recs automàtics funcionen avui en dia per temps i aquest funciona que la planta rep aigua fins que ja està suficientment humida i aleshores la regadora detecta que no necessita més aigua aquesta planta per lo que deixa de regar. I hi ha ciutats com la ciutat de Barcelona que és molt intel·ligent, és el que en diuen la Smart City. És el programa de formació Smart City per a les escoles. A través del compte de l'ONA i dels tallers, els alumnes de segon han pogut aprendre què és un smart parking o com funcionaria un pas de zebra intel·ligent. Finalment, els infants han fet un mural amb dibuixos on han explicat què és per ells una ciutat intel·ligent. Estava fent un semàfor i un pas de vianants amb una nena passant. Estic fent com un semàfor que detecta quan passes. Hem pogut provar com seria una ciutat intel·ligent. El programa vol apropar el concepte smart i la innovació als alumnes de totes les edats. Per això s'ha preparat contingut per a diferents cursos i es realitzaran activitats per a quart i sisè de primària i per als alumnes de l'ESO. El que volem és apropar aquesta idea de Barcelona a la ciutat de les persones, una ciutat que utilitza les noves tecnologies per millorar la qualitat de la vida de les persones, per generar noves oportunitats, i això des de petits, doncs, si es viu, creiem que és una bona experiència. El programa educatiu es durà a terme a 5 escoles durant aquest curs. I aquesta peça que hi ha aquí, això és una placa solar. Mola o no mola?